Jo crec que l'ensenyament a distància té un paper rellevant, no només en la formació al llarg de la vida, sinó també en la formació inicial, diguem, i que la UOC és un experiment reeixit, que acumula un saber fer durant molts anys, que és el seu capital, essencialment, no? I que no n'hi ha tants de capitals similars, és a dir, quantes institucions tenen el saber acumulat que té la UOC en el món? Poquetes, no? I per tant pot arribar a ser un actor rellevant si s'ho proposa. Jo crec sincerament que ho pot arribar a ser. I avui dia hi ha eines de fer experiments d'educació a distància dirigida a sectors de la població molt amplis, no? Per exemple, l'experiència aquestes dels cursos massius oberts i online. Nosaltres, jo concretament, i l'equip que dirigeixo d'Universia, hem posat a disposició de les universitats sòcies, primer espanyoles i ara ja llatinoamericanes, una plataforma perquè hi puguin experimentar, perquè estem convençuts de que és quelcom que està aquí per no marxar, per quedar-s'hi en el sistema educatiu, i que val la pena, vaja, no es pot amagar el cap sota l'ala ni s'hi pot un girar d'esquenes. I l'única manera, a més d'entrar-hi és provant-ho, fent-ho, se n'aprèn fent-ho. I sense fer-ho no se n'aprèn, no és un tema que només que n'hi hagi prou analitzant-ho i estudiant-ho, s'ha de fer. I ho han de fer els actors que s'hi vulguin implicar, no? Aquí, per exemple, se m'acudeix que és quelcom en què la UOC hi té un cert futur. Suposo que hi deu haver també detractors i que consideren que l'ensenyament massiu no en té de futur. No ho sé, de moment hi ha uns quants milions de persones que s'hi han apuntat, i arreu del món, i sembla que això va a més. I segur que canviarà moltíssim, i a la millor deixa de ser gratuït o no, fins on podem arribar, no ho sé, però no deu ser quelcom passatger quan, per exemple, Google també hi ha entrat.